Molt bona tarda. Des de 1985, la família Regafaves, cada any per les Santes, convida una parella de gegants, però no una parella qualsevol, una parella emblemàtica, centenària, històrica, que compleixi uns requisits a concordància amb ells mateixos. Aquest any han sigut els gegants de Capellades. Endavant, Joana. Aquest any han sigut en Sebastià i la Dorotea, gegants centenaris de Capellades, de 1899. I ens veiem demà per acomiadar les Santes a l'Anem a tancar.